Des de dalt de tot del pic d'Humidi de Bigorre, a 2.877 metres d'altitud, on hi ha un gran observatori astronòmic, es pot realitzar un esplèndid forapistes que comença per una immensa pala amb una inclinació d'uns 35 graus, fins a arribar al Coll d'Oncet, on hi ha l'antic observatori meteorològic. A partir d'aquí, podem continuar baixant fent un llarg flanqueig per passar per sobre del llac d'Oncet i seguir cap al fons de la vall, ja per suaus pendents, tot deixant ràpidament endarrere el pic d'Humidi. La última pendent fa cap a les pistes del sector de Bereix, a l'estació del Gran Tourmalet.